primer lloc voldria fer un petit balanç de com va anar el Dia de la Memòria del 2012 i donar les gràcies a totes les persones que hi van participar, una quantitat de persones anònima molt gran que no sabem ni qui són, perquè això del Dia de la Memòria no ens volem organitzar com a patronat ni ens volem organitzar com cap tipus d'associació, perquè voldríem que al cap d'un temps s'autoconvoqués ja sense que hi tingués d'haver, que només hi hagués la participació d'ajuntaments, parròquies i la societat civil en general. Donar les gràcies a les corals que van participar, a les escoles que hi van participar. Es van repartir unes 70.000 revistes a les escoles. De les comarques que ens vam proposar fer, que eren Osona, Ripollès, Cerdanya i Garrotxa, s'hi van anar sumant gent que ho van anar coneixent pel Facebook, per internet, per tots els mitjans de comunicació i gràcies als mitjans de comunicació, millor dit. Van arribar a tocar les campanes des de Sant Feliu de Llobregat fins a pobles de l'Alt Empordà, passant per Andorra, van tocar aproximadament uns 200 campanars. El campanar no és... L'important és fer activitats. El campanar és una manera de... va ser una manera d'homenatjar aquest primer any l'aniversari de la mort d'en Verdaguer, que cada any se celebrarà el Dia de la Memòria. Però qualsevol altra activitat que es pugui fer de tipus cultural a les escoles, poètica, coral, del tipus que sigui, per recordar a tots els nostres passats és benvinguda, evidentment. Donar les gràcies als rectors de les parròquies, Òmnium, donar als mestres, etc. A tothom molt agraït. Jo enraono una mica en nom del Dia de la Memòria, quan en realitat no estem organitzats de cap de les maneres. Per tant, ho haig de fer-ho, però espero que d'aquí un quant temps ja no ho hagi de fer mai més. Tothom hi ha treballat de franc, quantitat de gent s'han desplaçat i han anat a repartir revistes, han fet molts quilòmetres d'una manera generosa, altruista, i per tant agraïment a tothom i molt agraïment a aquests ignorats que no coneixem. Ens agradaria més endavant, quan el Dia de la Memòria anés arrelant, ja que mantenir únic i exclusivament la pàgina i en un moment donat ja no tinguem ni de fer la revista, perquè l'únic cost que té el Dia de la Memòria és precisament la impressió d'aquesta revista, i això l'any passat ens va costar 3.740 euros, que es van cobrir amb donacions que van anar des de 20 euros fins a 50 i 100 i dues aportacions de 450. I esperem que cada any això sigui menor. Llavors voldria dir que aquest any s'han triat a la revista La Poesia de Pàtria, perquè han considerat que era un any que era oportú que, donades les circumstàncies, hi hagués aquest tipus de poesia. D'això se n'ha cuidat. El disseny és d'en Jordi Canelles, igual que l'any passat, que no ha pogut venir, i de la tria l'han fet en Ramon Cotrina, que ho ha consultat a diverses persones, que és el que realment ha fet la tria, i ells dos pràcticament són els que han fet la revista. I m'agradaria que en Ramon digués alguna cosa amb això. Sempre es fa difícil de triar, no saps mai què posar-hi. És una revista que ha d'anar a les escoles principalment, per tant, tampoc pot ser una poesia molt rebuscada, però sí que ens ha semblat de posar-hi un ventall que agafés des de la cosa popular, perquè Verdaguer sempre ha de sortir, li farem sortir sempre, i de Verdaguer, per exemple, només n'hi ha dues, i aquestes dues són gairebé folclòriques. Hi ha el pare Falgàs, la mare del món, aquell que no tenia campana i que
l'ermità se'n va anar a Girona a buscar-ne una i com que era molt valent se n'hi enreien i es va carregar la campana a coll i encara pel camí li van carregar de blat i la va pujar dalt del campanar i diu si hagués estat més amunt m'hauria fet suar una mica això. Va, popular. O bé el Ter i el Freser, els dos rius que comencen a córrer i juguen a veure qui arribarà primer i qui arriba primer, aquest tindrà el nom. I l'avantatge la tenia el Freser, que era més curtet al començament, però es va entretenir i va guanyar el Ter. Bé, és una llegenda. Però després ja he volgut entrar una mica a posar uns poemes de pàtria, algun una mica més, no sé, més triats. Ja no és el Fossar de les Moreres, per exemple. D'aquest tipus hi ha la campana de Sant Honorat, bé, aquesta potser com que es coneix menys, però aquesta és popular, d'en Segarra, un pèl sentimental, bé, bonica. Totes maneres, a mi les que m'agraden són una que n'hi ha de les Tallers, l'Indesinenter de l'Espriu, aquest també és molt bonic, o també una que no es coneix, gairebé no es coneix, no l'he vista citada gairebé enlloc, que és de Salvat Papasseit i que és punyent, i és tan breu que us la llegeixo. Diu, a Sant Martí del Canigó la veu ressona que us esglaia. Diu, Catalunya, i la remor sempre contesta, esclava a Espanya. Si prens coratge, els ulls al cel i alces el braç, gest de venjança, a Sant Martí sents una veu i a cau d'orella diu també a França. També que tant és, pels dos costats és esclava. Bé, això és el que hem volgut fer. Hi ha les corrantes de l'exili, hi ha l'Oda de Maragall, l'Oda d'Espanya coneguda. Ens ha semblat que aquest any l'ambient era aquest. No vol pas dir que se vagi d'així així, Precisament volíem fer potser un monogràfic d'un autor cada any, però aquest any ha anat així, veurem l'any que ve com sortirà. I que la voluntat del Dia de la Memòria és recordar, evidentment, tots els nostres passats que ens han deixat encara una llengua, ens han deixat una obra clara, però el Dia de la Memòria en el moment actual també ha de servir per recordar que seria bo recordar que no es defraudin els esforços de tants catalans que han lluitat pel seu país. I aquest és un moment per recordar-ho. I voldria dir que no hi haurà independència sense sacrificis, i es tindria d'explicar que no hi haurà independència sense sacrificis. El que cregui que vindrà un procés d'independència ballant sardanes, s'equivoca. I això els catalans ho han de saber. També voldria recordar, i això també se'ns serveix el Dia de la Memòria, que els que els hi tremolin les cames val més que se les tallin. I els que vulguin matar rates a cops de sac, que es quedin a casa, perquè això no anirà així. O si no, es fracassarem absolutament. I no honorem els nostres passats, que han lluitat pel nostre país. Que el país està ple de gent valenta i que té consciència exacta del que representen els unionistes, els que encara defensen la possibilitat d'un pacte amb els que ens volen encara tallar la llengua i continuar l'esclavatge que representa viure en un país que té tribunals castellans, delegada del govern que està aquí per sotmetre'ns a una Constitució que ells entenen avui com els principios inamovibles del movimiento nacional. És com ho entenen encara avui. I això ho hem de recordar-ho, perquè aquests principis van existir i tenim memòria, i que aquesta Constitució avui l'entenen així, i en tenim memòria. I ho hem de dir-ho, i ho hem de dir ara i en aquest precís moment. Per això també hem de tenir memòria. I voldria acabar dient que el Dia de la Memòria també vol ajudar a estar i estarem tota aquesta gent que d'alguna manera ens mobilitzem
pel Dia de la Memòria, per fer tocar campanes, per les corals, a les escoles i a tot arreu, per ajudar a totes les persones que estimen el país i els que el defensen per alliberar-lo. En Verdaguer, el 10 de juny és l'aniversari de la mort d'en Verdaguer. Llavors, nosaltres que fem el Dia de la Memòria amb en Verdaguer. En Verdaguer hi és sempre. Però també vam entendre, i això en vam parlar, que si fèiem, per exemple, això no vol dir que un any es torni a fer una figura, com dius tu molt bé, no? Però per fer poesia de pàtria vam entendre que un any com aquest era millor buscar poesia de diferents autors. I Osona, Ripollès, Garrotxa, Cerdanya continua, però, per exemple, aquest any hi ha el Pla de l'Estany, l'any passat va començar, aquest any també ja començarem a fer Girona, el Bages, el Berguedà, o sigui, això ara, per exemple, Andorra, en Beguer l'altre dia se'n va anar a filmar un mossèn d'Andorra, que també fem el Catalunya Nord, també va tocar l'any passat Sant Martí del Canigó, va tocar Cuixà, tot això anirà sortint a la pàgina i jo diria que es anirà extenent, però tampoc voldríem centrar-nos a dir farem aquesta comarca com vam fer l'any passat, que vam fer aquest nucli dur, sinó que esperem que la gent d'alguna manera s'hi vagin sumant d'una manera més espontània.